Despertar. Aquí acaba de sortir el sol i un banyet al riu. Mais la paix c'est le roi. Likana wawai Saunana Saupapa Tubunati Saunana Saupapa. Salam. Ara estem anant amb un carro d'estebús. Ui, va! És una experiència emocionant. Ja podem pujar al cotxe, que s'ha carregat a la barca. Amb unes quantes tortugues.